Hi ha una frase amb la que vull començar la meva predicació i amb la que voldré acabar també la meva predicació aquest matí, que és aquesta. L'Església no és una comunitat de sants on escasseja el pecat, sinó una comunitat de pecadors on hi abunda la gràcia. La torno a llegir. L'Església no és una comunitat de sants on hi escasseja el pecat, sinó una comunitat de pecadors on hi abunda la gràcia. Aquesta frase és molt important avui perquè ens enfoca molt bé en el tema del que Jesús ens parla. Abans d'entrar en aquests tres punts que solem fer normalment en les nostres predicacions, deixeu-me que us posi uns quants exemples. D'acord? Un primer exemple. Imagina't el responsable d'àrea econòmica d'una església que està utilitzant els diners de l'església de manera il·legítima. D'alguna manera es descobreix que està traient diners del compte de l'església i utilitzant-los per coses que no toca. Com ha de respondre l'Església quan sap això? Marta, et miro a tu, però no et miro a tu. No passa això a l'Església. Aquí això no passa. Gràcies al Senyor. I donem les gràcies, aprofito per donar les gràcies per la feina que fas. Com ha de respondre l'Església davant d'una situació com aquesta? Un altre exemple. Imagina't que a la nostra comunitat es descobreix una relació il·legítima entre un home casat de la nostra església i una dona casada de la nostra església. Què hem de fer com a església? Un altre exemple. Imagina't un empresari membre de la nostra església que sabem, arriben notícies, arriben informació fiable que ens diu que aquesta persona tracta malament els seus treballadors. Té actituds violentes pràcticament amb els seus treballadors i treballadores. Com a església hem de fer alguna cosa amb això? Com hem de tractar aquests temes? I ara vaig a posar uns altres exemples que poden ser semblants però veuràs que són diferents. D'acord? Imagina't que jo, em poso com a exemple, li dic a la meva dona, doncs, no estic pregant i no estic llegint la paraula des de fa un temps, i això és una cosa que reconec i que vull canviar. Com ho podem fer per millorar això? O imagina't que la meva dona descobreix que en un moment determinat doncs jo estic utilitzant material pornogràfic a casa meva a través de, amb la facilitat amb la que avui podem utilitzar internet, les xarxes. O imagina't que a casa meva se n'adonen que tinc un problema amb l'alcohol. A les trobades familiars la cosa va bé fins que jo arribo un moment en el que em passo de la ratlla amb l'alcohol i faig comentaris que no hauria de fer i tracto la gent d'una manera en la que no l'hauria de tractar. O potser a casa meva se n'adonen que sóc un addicte al treball. Un workaholic, no? Com li diuen això? Un addicte a la feina. Dedico moltes hores a la meva feina i estic deixant a la meva dona i als meus fills sols en el dia a dia. O imagina't, aquest sí que és meu, aquest us el comparteixo, que estic dedicant massa temps a certes coses a l'església i, per exemple, descuidant passar temps amb la meva mare, que viu sola. Són coses en les que ens podem trobar. I en el nostre cas, si jo tinc una dona que em diu molt bé, vas a la residència d'avis cada setmana, quan fa que no veus a la teva mare? Llavors jo em quedo dir que fa dies. Enteneu el que us estic intentant transmetre? O imagina't que no tinc una actitud adequada cap als pobres de la nostra societat, la gent que no té recursos. Quina diferència hi ha entre aquest grup d'injustícies, de pecats, amb el primer grup que us he transmès? Penso que ens ajudarà tenir aquests exemples per entendre el que Jesús volia dir i el que la paraula vol dir quan parla de la disciplina d'església. Aquest concepte eclesiàstic ens pot sonar, oi? Doncs hem llegit aquest text i hem vist el que Jesús transmet als seus deixebles. I per entendre-ho ho farem amb tres punts. En primer lloc parlarem d'amor, després parlarem, com a segon tema, de disciplina i per últim parlarem de perdó. Amor, disciplina i perdó. Jesús ens parla d'aquestes tres coses i avui volem veure què ens diuen a tu i a mi les paraules de Jesús. Comencem amb la idea de l'amor, oi? Estem al capítol 18 de l'Evangeli de Mateu i tu podries dir-me, home, amor fins a un cert punt, no, Rubèn? Perquè Jesús arriba a un punt que diu que si hi ha algun germà a l'església que no escolta el que tu dius, no? O no escolta el testimoni de dos o tres germans, fins i tot ha d'arribar a un punt en què aquest germà s'ha de presentar davant de la comunitat, no? I la comunitat fins i tot pot arribar al punt en el que li digui, escolta, si no et penedeixes d'això, si no canvies aquesta actitud, no podràs continuar formant part de la comunitat de deixebles de Crist, oi? I dius, home, amor fins a un cert punt, no? El capítol 18, veiem el context, comença demanant-nos la humilitat dels més petits. Recordeu? Feu-vos com a nens petits si voleu ser grans en el regne, diu Jesús. I acaba demanant una actitud de perdó, amb aquesta paràbola, amb aquesta història d'aquest rei i d'aquests servents que acaba de llegir la Noemí. Oi? Per tant, el que parlarem avui es troba entre aquests dos punts, humilitat i perdó. I enmig d'aquests textos, Jesús ens parla d'un procés que pot portar a excloure algú de la comunitat de deixebles de Crist. El que coneixem, podríem conèixer com un procés de disciplina d'església, o que fins i tot pot arribar a aquesta paraula que tampoc ens agrada, oi? D'excomunió, és a dir, que aquella persona no pugui participar de la comunió de l'església com feia normalment, potser, oi? I tu pots dir, això és amor, Rubèn, això és estimar. Doncs bé, si llegim aquests textos, els versets 15 i 20, veurem que aquest passatge és una guia pràctica de com el deixeble cristià pot imitar el seu Déu en la preocupació que Déu té, en aquest interès que Déu té per l'ovella perduda dels versets 10 a 14. El Bladi va predicar la setmana passada sobre aquest text, oi? Per tant, aquest procediment que Jesús ens dona no deixa de ser una manera pràctica d'imitar la preocupació i l'interès sincer que Déu té per aquells deixebles que s'aparten i que s'allunyen de la comunitat. És important que tinguem en compte, quan veiem aquest procés, que aquí no estem parlant de qualsevol pecat. Per això us feia aquests exemples de pecats, oi? Al començament, d'injustícies, enmig d'una comunitat. Quan apliquem un procediment que arriba fins al final, en els passos que Jesús ens ha ensenyat, estem parlant d'un pecat prou seriós com perquè pugui generar un problema públic a la comunitat dels deixebles. Un pecat prou seriós com perquè pugui generar un problema públic a la comunitat dels deixebles. Però ara vull que ens centrem en l'amor que hi ha en aquest procés del que Jesús ens parla. La saviesa, perquè és un procés que veurem que és molt savi, i a més l'amor que hi ha al darrere d'aquest procés. Fixa't en com n'és de diferent el que Jesús ens diu que hem de fer quan el germà pequi contra nosaltres del que tu i jo faríem de manera natural. Si aquell vol res, que em vingui a veure. És ell qui ho ha fet malament, que vingui a veure'm si vol i en parlem, però jo no penso moure ni un dit. T'identifiques amb aquesta actitud? Jo sí, és l'actitud que potser em sortiria de manera natural. Oi? Qui ho ha fet malament, que vingui, que ho arregli. Jo no he fet res malament. Jo no he de fer res. Oi? Però Crist ens diu, no, no. Sí, tant ho fes a tu. Ves a buscar el germà que t'ho fes. I clar, això, ja d'entrada, mostra que en aquest procés hi ha amor per una persona que no t'ha tractat bé. Crist ens demana a aquells que són part ofesa en un procés com aquest, que prenguin la iniciativa, que prenguem la iniciativa d'anar a buscar aquell que ens ha ofès. Ara us vaig a fer una pregunta de l'Antic Testament. Recordeu a Caín? Recordeu Caín? Caín i Abel, Caín. Caín tenia un descendent que es deia Lèmec. Lamec en castellà, Lèmec. I fixeu-vos què diu el Gènesi, Gènesi 4, 23, 24. Lèmec, un descendent de Caín, digué a les seves dones, va fer com una mena de poema. Li agradava la poesia. Lèmec digué a les seves dones, aquest descendent de Caín, Adà i Silà, així es deien les seves dones, escolteu la meva veu, dones de Lèmec, estigueu atentes a les meves paraules. He matat un home per causa d'una ferida meva i un jove per causa d'un cop contra mi. I acaba així, perquè si Caín és venjat 7 vegades, doncs Lèmec 70 vegades 7. Fixa't com creix aquesta venjança humana. Déu va dir que si algú tocava a Caín seria venjat 7 vegades, i surt el seu descendent i diu, sí, doncs jo 70 vegades 7. El principi de la venjança humana contra el principi del perdó cristià. Crist ens parla d'aquest 70 vegades 7 per perdonar, no per venjar-nos. Oi? Més mostres de que darrere d'aquest procés hi ha un amor cristià. Jesús ens diu, si algú t'ofèn, ves i parla amb ell en privat i en persona. En privat i en persona. No comencis a escampar-ho, no comencis a dir, mira el que m'han dit. No em diguis cap missatge dient, estic desanimat perquè tal persona m'ha dit tal cosa. Ves a aquella persona en privat. Per tant, acosta-t'hi de la millor manera possible, intentant entendre què ha passat. Veiem-vos la cara, veiem com reacciona a les teves paraules. T'estàs acostant a aquella persona en privat, entre tu i jo. Deixem-nos estar del que pensin els altres. Tu i jo, què ha passat? Parlem-ne. Una altra prova de l'amor cap a aquesta persona que ens ha ofès. Quan hagis de confrontar un altre cristià pel seu pecat, recorda que ets un pecador que confronta un altre pecador. Per tant, aquesta confrontació no la pots fer des de l'orgull, des de l'ego, des de la vanitat, des de la hipocresia, sinó des de la humilitat de saber que tu ofens als altres també. Des de l'amor sincer per aquell germà o germana i des de l'interès sincer per aquella persona. L'apòstol Pau ens deia, germans, si algú és sorprès en alguna falta, esglésies del segle I, les esglésies que surten en el Nou Testament. Si algú és sorprès en alguna falta, vosaltres, els espirituals, restabliu-lo amb esperit de mansuetud. Vigilant-te a tu mateix, no fos que tu també siguis tentat. És a dir, sí, fes-ho, però vés amb molt de compte amb com ho fas. Jesús utilitza un principi de l'Antic Testament, oi? Diu Deuteronomi 19:15, un sol testimoni no valdrà contra ningú. Per qualsevol iniquitat i per qualsevol pecat, en qualsevol pecat que hagi comès, per boca de 2 testimonis o de 3 testimonis serà establerta o resolta la qüestió. D'acord? És a dir, el fet que algú vingui i digui aquest ha fet no sé què, dius, bueno, vigila, hem d'assegurar-nos que això és així. És un principi que és bo, que és positiu. Avui també s'apliquen principis com aquests en els judicis, no? Això és savi, però a més de ser savi, fixa't que si tu has de portar algú amb tu a parlar amb una persona d'això que ha fet contra tu, farà que et preguntis si realment allò que ha fet aquella persona és tan greu com per haver de portar altres persones a gestionar això amb tu. És a dir, tu pots pensar que és greu, però fer el pas de buscar 2 o 3 persones que t'acompanyin a parlar amb aquesta altra persona et farà pensar i dir, bueno, val la pena. És tan greu com perquè jo porti aquestes persones i s'impliquin en això? Clar, aquests principis, aquest procediment que ens mostra Jesús no s'ha de fer servir sempre que algú peti contra nosaltres o ens ofengui. Això és molt important. Aquest procediment no s'ha de fer servir sempre que algú peti contra nosaltres. Fixa't, el principi general que tenim com a deixebles de Crist, com a cristians, el trobem en textos com aquests que et llegiré. Primera de Pere 4:8. I abans que res, tingueu un amor fervent els uns pels altres, perquè l'amor cobrirà una multitud de pecats. És a dir, a la comunitat cristiana hi ha un principi que és l'amor, que cobrirà molts pecats. Recordes que diu, hem llegit un text en el que se'ns diu que Déu va passar per alt els nostres pecats durant molt de temps? Aquí se'ns diu que com a cristians teniu un amor que cobrirà una multitud de pecats. I després Colossencs ens diu, Colossencs 3:13, suporteu-vos els uns als altres i perdoneu-vos mútuament si algú tingués cap queixa contra un altre. Igual com el Crist us va perdonar, feu així també vosaltres. Aquest és el principi general. Aquesta és l'actitud general dels deixebles de Crist enmig de la comunitat d'altres deixebles de Crist. No tot requereix un procés de disciplina de l'Església. No tota ofensa, no tot pecat, aquí no acabem, m'enteneu, no? És a dir, Jesús ens està donant un procediment en certs moments, i hi ha coses que realment tu i jo estem cridats a passar per alt, entén-me. Estem cridats a no tenir-li en compte al germà o a la germana certes coses, encara que no ens demanin perdó. I si cal podem parlar, i clar que sí, parlarem. Però és allò de que quan vivim en comunitat no podem tenir la pell massa fina. Oi? La meva filla a vegades em pregunta, papa, per què em perdones sempre? Li estranya, li estranya. A veure, sempre, enteneu-me. Clar, hi ha molts moments en els que jo puc perdonar la meva filla al llarg d'un dia, no? I no sempre espero que em demani perdó per jo perdonar-la. Jo passo per alt moltes coses, o unes quantes, oi? Hi ha certes coses per les que sí requereixo que la meva filla es disculpi i em demani perdó. Però hi ha certes coses que penso, mira, és que no sap el que està dient, oi? No sap el que està fent, no ho entén, no? I clar, si he de portar la llista d'agravios, no? Doncs en un dia no arribo a tot això. Hi ha moments en els que com a fills de Déu hem de tenir, i de fet en general, aquesta actitud de no comptar totes les ofenses, per petites que siguin, que els altres ens estan fent. Hem de tenir aquest amor que cobreix multitud de pecats. Fixa't que darrere d'aquest procés hi poden passar dies, setmanes, mesos. És a dir, aquest és un procés, el procés del que ens parla Jesús quan algú ens ofèn i no es vol penedir, oi? És un procés que comença de manera íntima i privada, i que només arribarà a ser públic en cas que la persona que ha pecat contra nosaltres no es penedeixi i mantingui el seu pecat. Però un procés com aquest pot durar molt de temps. Per tant, també hi ha amor aquí. És un procés llarg, pot ser llarg, i és molt meticulós. Oi? Per tant, veus l'amor i la gràcia que hi ha en aquest procés que ens ensenya el Senyor Jesús amb aquestes ofenses? És com si poguéssim dir, només situacions de pecat excepcionals requereixen actuacions excepcionals que arribin al punt d'excloure algú de la comunitat cristiana. Però fins i tot en aquests casos, l'objectiu és la restauració del germà. És que aquell germà obri els ulls a la gravetat de la seva actitud. Per tant, veiem que al darrere d'aquest procés hi ha un amor veritablement cristià. Però bé, hi ha disciplina. Segon punt, hem vist l'amor, veiem la disciplina. Estàs preparat perquè et llegeixi un text molt dur? Que està a la Bíblia, Primera de Corintis, capítol 5, les esglésies del Nou Testament. Diu l'apòstol Pau, de fet, se sent a dir, Primera de Corintis 5, que entre vosaltres hi ha fornicació, i una fornicació tal que ni entre els gentils no s'anomena, fins al punt de que un té la dona del seu pare. I vosaltres esteu inflats, en comptes de doldre-us, a fi que sigui tret d'enmig de vosaltres el qui ha comès aquest acte. Doncs jo, diu Pau, encara que com absent en el cos, però present en l'esperit, ja he jutjat com si ja estigués present el qui ha obrat així. En el nom del nostre Senyor Jesucrist, congregats vosaltres i el meu esperit, amb el poder del nostre Senyor Jesucrist, he decidit de lliurar el tal a Satanàs per la destrucció de la seva carn, a fi que el seu esperit sigui salvat en el dia del Senyor Jesús. La vostra jactància no és bona. No sabeu que una mica de llevat fermenta tota la massa? Per tant, netegeu el llevat vell a fi que sigueu una nova massa, així com sou sense llevat, perquè Crist, la nostra Pasqua, ha estat sacrificat a favor de nosaltres. Per tant, celebrem la festa no pas amb llevat vell ni amb llevat de malícia i perversitat, sinó amb àzims de sinceritat i de veritat. Us vaig escriure en la carta que no us mescleu amb els fornicaris. I no vull dir absolutament amb els fornicaris d'aquest món, o amb els covejosos, o estafadors, o idòlatres, perquè si no us caldria sortir del món. Més aviat us vaig escriure que no us mescleu amb qualsevol que s'anomeni germà i sigui fornicari, o covejós, o idòlatre, o ultratjador, o embriac, o estafador. Amb aquest tal ni tan sols hi mengeu. Perquè què n'he de fer de jutjar els de fora? No són els de dins els que vosaltres jutgeu? Els de fora ja els jutjarà Déu. Traieu, doncs, el dolent d'entre vosaltres. Això diu la paraula del Senyor, també. És dur aquest text, oi? Però aquesta és una aplicació del principi que Jesús ens ensenya. A la comunitat de deixebles de Crist hi ha d'haver amor, un amor que es preocupa pel benestar espiritual dels altres deixebles. I aquest amor ens portarà, quan calgui, a corregir-nos els uns als altres. Els pecats que requereixen iniciar un procés de disciplina a l'Església són pecats, podríem dir, flagrants, és a dir, pecats innegables, clars, que poden destruir la pau i la puresa del cos de Crist. De la mateixa manera que no tots els pecats requereixen un procés de disciplina a l'Església, oi? A l'altra banda, hem de reconèixer que hi haurà certs casos en els que la disciplina d'Església s'haurà d'aplicar directament sense que hi hagi un procés d'amonestació privada. Sé que és fort això que estic dient, però realment a la Bíblia hi veiem que els pecats públics han de rebre una resposta pública per part de l'Església. I et vaig a posar un exemple. Si un membre de la nostra Església maltracta a la seva dona, li pega a la seva dona, d'acord? Què hem de fer? Els deixebles de Crist, que formem part de la mateixa comunitat, hem d'anar a parlar amb ell i dir-li: escolta, veig a la teva dona, això no està bé, hauries de canviar la teva actitud, hauries de... intenta no fer-ho, sisplau, i ja tornarem a quedar per parlar més endavant de tot això. És això el que hauríem de fer com a Església? No, el que hauríem de fer com a Església és trucar a la policia i denunciar aquesta persona directament. Després ja parlarem de la disciplina de l'Església, i aquesta persona bíblicament ha de ser posada en disciplina d'Església directament. I no parlem ja de casos... em sap greu treure aquests temes, però la vida és així i la realitat és la que és. Casos d'abús de menors dins de l'Església. Què hem de fer? Hem de començar parlant amb aquesta persona, deixa de fer això... Hi ha casos i casos, i hem de ser molt sensibles amb tot això. Cada cas és cada cas. Però veiem la importància i la necessitat d'aquesta disciplina com a Església. Una Església ha de tractar de manera pública aquells pecats que siguin a la vegada tres coses: externs, significants i que no tinguin penediment. I tot això s'ha de complir alhora. És a dir, el procés de disciplina de l'Església no és una cosa habitual, sinó que s'ha d'haver arribat a un punt pràcticament de no retorn per aplicar aquesta disciplina de l'Església. De fet, si t'hi fixes, el pecat imperdonable en el nostre text, allò que porta a ser exclòs de la comunitat de deixebles de Crist, és no penedir-se. És no penedir-se, la falta de penediment. Un exemple que puc posar i que a tots us pot sonar. Un marit que abandona la seva dona i se'n va amb una altra dona i afirma que continua sent cristià i que allò és la voluntat de Déu. I pots parlar amb ell, i pots... I et pot explicar, és que el meu matrimoni era un infern, és que jo estava fatal, és que he trobat a una persona que estic convençut que el Senyor m'ha portat amb aquesta altra persona. Doncs, davant del Senyor i amb la seva paraula a la mà, això no té cap sentit. L'Església ha de tenir una manera de dir públicament no, si tu actues així, no estàs actuant com a deixeble de Crist. I per tant nosaltres et considerem com algú que no és deixeble de Jesús, si actues d'aquesta manera. És per això que si continues així i no et penedeixes d'aquesta actitud, t'excloem de la nostra comunitat. I tu pots dir, Rubèn, que bé, molt bé, això de condemnar els pecats públicament d'altres, no? No és una mica hipòcrita, això? Perquè, clar, hi ha pecats que condemnes i d'altres que estan a l'Església i aquests no en diu res. Què passa amb els pecats que hi ha al cor de la gent a l'Església? Ja sabem, l'Església sempre pensant en el sexe i aquestes coses, oi? Ens dirien? Hem d'entendre, a veure, en primer lloc, a la nostra Església i en qualsevol Església, cada cristià està lluitant contra l'orgull, l'avarícia, la hipocresia, i tots vivim el nostre dia a dia arrossegant coses com aquesta, i si ho fem com el Senyor vol, doncs acostant-nos al Senyor, demanant perdó i demanant l'ajuda per canviar. Però és molt diferent aquella persona que ha pres la decisió de tirar endavant d'una manera clarament antibíblica i continuar per la vida dient que ell és cristià i que a més es reuneix a aquesta Església, oi? Això com a Església, pel testimoni a la nostra societat i també per al benestar d'aquella persona que està tan equivocada, pel seu benestar espiritual, hem de fer-hi alguna cosa. Clar, és veritat, com avalues l'orgull que té una persona en el seu cor? Clar, perquè puguem fer aquesta pràctica ha d'haver-hi un pecat públic que clarament s'ha tirat endavant. No podem avaluar el cor de les persones i això és molt important com a Església també. Quin sentit té 2 o 3 testimonis quan el pecat no és extern? No podem veure dins del cor de les persones. És a dir, hem de vigilar molt en com fem tot això, oi? Quan els pecats es manifesten de forma pública i clara, com a germans, hi hem de fer alguna cosa. Perquè està en risc el testimoni de l'Església cap al món i està en risc el benestar espiritual dels membres de l'Església, també. I llavors hi ha aquesta part, oi? Que tot el que lligueu sobre la terra serà lligat en el cel, tot el que desllieu sobre la terra serà deslligat en el cel. I encara us dic, si 2 de vosaltres es posen d'acord sobre la terra en tota cosa que hagin de demanar, els serà fet pel meu Pare que és en els cels. Perquè on hi ha 2 o 3 reunits al meu nom, jo sóc allí, enmig d'ells. Què vol dir tot això? Quan una Església aplica la disciplina bíblica seguint els principis de Crist, les decisions que es prenen en aquella comunitat són ratificades al cel. I encara més, quan 2 o 3 deixebles de Crist es reuneixen per posar en disciplina a algú, per excloure de la comunitat de deixebles de Crist algú, sempre seguint els principis de Crist. Jesús mateix diu que ell està amb ells prenent aquella decisió. Aquest és el context del 2 o 3 reunidos en mi nombre. És aquesta disciplina d'Església. Això no vol dir que no puguem dir que en tot moment, quan 2 o 3 persones es reuneixen en el nom del Senyor per cantar lloances, per pregar, per llegir la paraula, Crist hi és present. Però Crist hi és present en aquest procés de disciplina. Quan una església aplica la disciplina bíblica, ho fa per amor a Déu, a la seva voluntat, a la seva santedat, per coherència amb aquest Déu que ens ha donat la seva paraula, per amor a aquella persona que està vivint de manera inconsistent i per amor als membres de l'Església. Sempre, com hem dit, amb l'objectiu final del penediment i la reconciliació. Per tant, sí, el text d'avui ens parla de que hi ha amor en aquest procés, de que hi ha disciplina en aquest procés, i per últim hem acabat amb aquesta paràbola, amb aquesta història, en la que Jesús ens parla d'un rei que tenia servents, que li devien, un li devia una quantitat molt gran. Què vol dir aquesta paràbola? En poques paraules, el Senyor Jesús en un altre moment va dir que a qui se li perdona poc, estima poc. A qui se li perdona poc, va dir Jesús, estima poc. Per tant, nosaltres podem afegir, a qui se li perdona molt, perdona molt i estima molt, oi? A qui se li perdona molt, estima molt i perdona molt. I aquesta història que hem llegit, que va explicar Jesús, que és tan didàctica, que és tan fàcil d'entendre, oi que sí? Veiem quin gran mestre era Jesús. Ens parla a tu i a mi, avui. Perquè hem vist que darrere d'aquest procés de disciplina d'església hi ha amor, hi ha disciplina i sempre a la recerca d'aquest perdó. A aquell rei li devien molts diners, aquell servent li devia molts diners, oi? I aquell rei va tractar amb compassió aquell servent que li devia una quantitat impagable. I després, aquest tracta malament aquell que li devia una quantitat molt més petita. Que injust que és això, oi? I això mateix és el que ens diu l'Evangeli. Com a éssers humans tenim una gran crisi, una crisi de deute amb Déu. Potser amb els bancs, sí, però també amb Déu. Tenim una gran crisi de deute. Hi ha un deute moral que tu i jo no podem pagar. Cap ésser humà pot pagar el deute moral del nostre pecat davant de Déu. I la bona nova de l'Evangeli, el que Déu ha fet per nosaltres en Crist, és que Déu ha trobat la manera de pagar ell mateix aquest deute i treure'ns aquest deute del damunt. I ho ha fet entregant el seu fill Jesús, pagant un preu molt alt, entregant el seu fill Jesús en aquella creu. Què sents quan recordes la història de l'Evangeli? Què sents quan recordes el que Déu ha fet per tu en Crist? A qui se li perdona poc, estima poc. A qui se li perdona molt, estima molt. L'Evangeli, trobar-nos amb Jesús, genera en nosaltres un impacte i un canvi que fa que, així com ens han tractat a nosaltres, vulguem tractar els altres. I si no podem entendre aquest canvi, ens hem de plantejar si realment hem entès l'Evangeli. Tal i com t'han perdonat a tu, estàs cridat a perdonar als altres. Si no perdoneu als altres, les seves ofenses, tampoc Déu us perdonarà les vostres ofenses. Per tant, l'actitud de perdó que genera l'Evangeli, quan l'entenem, ens fa viure de manera diferent. Déu ha estat molt generós amb el seu perdó. Ha pagat un preu molt alt amb el perdó que ens ha donat en Crist. Com has de tractar els altres? Què has de fer tu amb els altres? Tu i jo ens podem posar en la situació d'aquest primer servent. Se'ns ha perdonat un deute que no podíem pagar. Com tractarem els deutes més petits d'aquells que tenim al nostre voltant? Una actitud, un esperit de perdó. Recordeu que el Senyor Jesús fins i tot va demanar aquell perdó. Pare, perdona'ls perquè no saben el que estan fent. Aquells que l'estaven portant a la creu, pare, perdona'ls perquè no saben el que estan fent. Aquesta actitud profunda de perdó només la pots aconseguir si entens l'Evangeli i si creus en l'Evangeli de Crist. Si has estat perdonat d'aquesta manera, tu també podràs perdonar de la manera en la que Crist t'ha perdonat a tu. Per tant, l'Església, per acabar, no és una comunitat de sants on hi escasseja el pecat, sinó una comunitat de pecadors on hi abunda la gràcia. Que el Senyor ens ajudi a ser aquesta Església i a tenir aquesta actitud de perdó, a recordar el seu amor per aquells que s'han apartat del camí del Senyor, a recordar la importància de mantenir aquesta disciplina també com a Església quan sigui necessari, i alhora, i per acabar, de recordar aquest perdó que ha de ser l'actitud que marqui la vida del deixeble de Crist. Que el Senyor ens ajudi.